Hola, què tal? Bona tarda. Content perquè ja tenim aquí el muestrari de Cabrera, sabatilles Cabrera, i és maquíssim del tot, maquíssim del tot. Llavors no farem com a l'altre explicar d'una en una perquè són moltes. El que sí que faré, doncs, un vídeo ensenyant model per model una miqueta ràpid o algo. Mireu ben bé perquè són molt xules, molt xules. Ok? Començarem per lo que són sola de goma, vulcanitzada, sola de goma. Aquesta horma és nova, vale? És una miqueta més plana, més ampla de la que teníem l'any passat, plantilla extraïble, vale? Podem rentar o la sabatilla per un cantó o només la plantilla, està molt bé. Ara anirem a veure tots els models que fem d'aquest tipus de sola, ok? Bé, aquí les tenim, aquesta és primera del cor, molt maca, novetat la bota, veurem alguna bota més, dues borles. Aquí tenim una altra, aquesta, del cord que diu Love. Hi ha més colors, guapa, no podria faltar. Dulces Sueños, també. En tindrem en català, encara no les tinc, però en tindrem en català. La abuela que más mola, aquesta també és molt xula. Aquesta també és de fieltro, de llana, és grim vol dir reciclada. Aquí el tenim, farem una miqueta això del gim. Aquí. Quin modelatge més xulo. A mi aquesta m'encanta, la rateta aquesta aquí m'encanta moltíssim. Uau. La reina de la casa, és una clàssica ja de sempre. Això és una novetat també que en tenim. Dona escalfor, és molt suau, molt calenteta. És molt maca, no sé com anirà, però és molt maca. Vale, tenim una altra. Aquesta de Good Night també m'encanta. Les estrelletes per al que vulgui algo més fi. Always Happy, sempre feliç, crec que vol dir això. Molt xula. Una amb aquest color, feliç, sempre va bé. Aquest color és molt maco, molt sofert. Es treballa molt bé. Aquí amb aquesta carona d'alegria també, fa un guinyo. Dues ratetes que porten un sobre, ai. Aquesta la farem en català. Aquesta, ara que me'n recordo, tenim la xinela, aquesta la farem en català i diu Viu la vida, dirà, vale? La típica de sempre, dues, un gatet per aquí, també molt maco, i una altra que m'agrada molt a mi és aquesta, de l'arcoiris i el paraigües aquest, molt xulo. Vale? Més bota també, molt calentona aquesta, combinació amb la sabatilla i una altra bota també aquí, totes que donen la sensació d'escalfor, molt maques. Aquesta és un tipus de sola, vale? Bé, l'altre tipus de sola que us explicaré ara és la sola de goma clàssica de Cabrera, vale? També vulcanitzada. Serà aquest tipus de sola, els models que anem a veure ara mateix. Passem a veure els models d'aquesta sola que us estava parlant abans. Aquí tenim la dels cors, molt xula. La llisa, que la podem fer amb diversos colors. Aquesta de eyelash, les que són les pestanyes, l'any passat va agradar molt. Molt maca, la fem obertes i tancades. Bonita, en negre crec que queda molt xula també. Els llaços no ho solen treballar, però es presenta molt sempre cada any, Suposo que s'han de vendre. Aquesta també és com una lluna entre, no sé si és tristona, una lluna trista o alegre, no sé. És molt maca. Alguna més clàssica, qui la vulgui algo més llis, no tan llamatiu, tan cridaner. Les estrelles, els estels que sempre agraden. Està força bé. Aquesta també és molt maca. Oh my god! Vale, també aquesta molt xula. Oita, que simpàtica que és aquesta.
Aquí tenim la de la lluna també, més colors. Aquí la del gosset, un perro salchicha. I la bota de sempre, la clàssica llisa i algun estampat que sempre fem. Vinga, anem a buscar una altra. Anem a buscar una altra sola i això és novetat per nosaltres per Cabrera. Aquesta sola és la microporosa. Sola microporosa o sola de parquet que també se li diu. Això és novetat per nosaltres i a més molt maques. Anem a veure-les. Començarem per les llises, també tindrem diversos colors. De la sola microporosa parlem ara, Aquesta de Hoy me siento genial és una de les que també farem en català. Avui em sento genial. Totes molt la sensació de calentes que són, veus? La plantilla que porta, molt maques, ratllades. Aquesta també és un model molt xulo. Passam, aquí tenim una bordada. Aquesta combinació és molt maca, Aquí també, love, amb un cor, això és un cor, Aquesta és molt original també, la papallona, molt xula. Mira la papallona, anem a tocar a veure com és, una miqueta. Molt maca aquesta papallona. Sueña bonito. Totes recordem que són soles microporoses, d'aquestes de parquet. Aquesta altra també, la rateta i el formatge, molt simpàtica. Molt xula. No podia faltar la mama bonita. La caperucxeta i el llop. Quina cara de mala fe que té el llop. Aquí la tenim. Aquí tenim l'altra. En casa. Palomitas i cine. Ok. Estan molt xules. Aquesta és molt maca també. La del gosset també, jo la trobo que és molt simpàtica, aquest gosset. I la del gat també, molt maca aquesta del gat. Ok. Aquesta seria en sola microporosa. Anirem a veure aquestes que tenen una miqueta de cunya. Tots els models que veurem ara seran aquest. I la novetat que ja ho vam fer l'any passat, però ara ho potenciem una mica més perquè va anar molt bé, és el velcro. Aquest velcro, obertura al mig de la sabatilla perquè pugui calçar millor i el velcro perquè es pugui acordar a la mida que vulguin. Anem a veure els models que en tenim. Bé, aquí les tenim, les que són aquestes que diem amb cunya, una mica de cunya, aquesta no es veu bé, ara es veurà. Tipo copete i camping, aquesta dels cors és molt maca. El que us estava dient abans del velcro, ho tenim en tancat i en xancleta, en xinela. Un altre model aquí passem també. Es veu bé la pineta que té. Molt còmodes totes. Aquesta que és Grimm, vol dir natural. El teixit és natural. Aquí sí es veu el que és la sola, els colors. Aquesta una altra que és Grimm. També. Altra combinació també, un copete. Negre, estampats, vermell. Aquesta que ve ara està agradant molt fineta amb aquestes floretes per aquí, sola, 4 colors. Aquesta més clàssica també en tenim, aquesta del cor també en tenim més colors, el que passa que aquí només ara en tinc 2. No sé si m'escoltaveu, però bueno. La llisa, boníssima. El velcro que us he ensenyat abans, n'hi ha en blau, d'aquesta n'hi haurà 4 o 5 colors, Aquestes són les bàsiques. Sempre es venen bé. Bé, doncs aquesta és un altre tipus de sola del Cabrera.